Des d'Ontinyent passant el dia per davant i ara descobrint un altre secret, un altre racó especial de la localitat. Si ahir Ferran ens ensenyava el punt més alt de la Comunitat Valenciana, avui anem a enviar-lo baix terra. Un dels secrets més carregats d'història a Ontinyent es troba a 10 metres sota terra. Baix de l'església de Santa Maria està el Regall, un refugi antiaeri de la Guerra Civil. Anem a visitar-ho amb Vicent, un historiador, i amb Joan, un testimoni viu, ple de records. Bon dia. Com estem? Bon dia, què tal? Joan, quants records així en la porta del refugi? Molts records, perquè són els primers records de la infància. Estàs així per a contar-los? Estic per contar-los encara, a pesar que tinc 80 anys. Anem al refugi? Perfecte. Anem al refugi. Anem a obrir la porta del Regall. Joan, quantes vegades has tingut que passar per aquesta porta, xicotet? 10 o 12 voltes. Entrem? Entrem. 80 anys després, Vicent, això es troba un poc ple de fang. Sí, està en mal estat. En mal estat, sí. Els escalons s'han després, com podeu comprovar, i està molt esbarós perquè és material, és jojo i argila. Així que, Joan, jo crec que el millor és que et quedes així. No, jo no puc baixar perquè els 80 anys que han passat em feria més a mi. Bé, baixem les escales perilloses d'aquest refugi. Quants trobem, així no Ontinyent? Com este? Ontinyent, en l'època, n'hi havia 8 refugis, tots construïts al final de la guerra, entre el 36 i el 39, quasi tots. I este és l'únic que es pot visitar? Sí, este ara per ara és l'únic visitable, perquè la resta o bé estan inundats o bé estan bloquejats. I este eres tu de xicotet? Sí, ahir tindria jo, quan va començar la guerra civil, tenia jo 4 anys. I així baixava tota la família, no? Quasi tota la família, però especialment gent menuda i dones. Especialment organitzaven que primer els xiquets i les dones, perquè els homes quedaven pocs. Que com és de gran, això? Este té aproximadament 150 metres quadrats i tindria una cabuda per a 577 persones. A vora 600 persones venien així quan sonen les sirenes. Efectivament, venien corregent. I passaven per este corredor que seria un moment de terror, veritat? Clar, perquè no sabien a què s'exposaven. Assustats. Molt assustats, veritat. Sempre estàvem assustats. Estàvem assustats, però havia gent estranya, perquè havien evacuats de Madrid, que parlaven un altre idioma. Això pareix un laberint, eh? Sí, efectivament. Són corredors estrets, perquè l'important era amagar-se, no era una qüestió de fer estèticament algo bonic. De comoditat, evidentment. Com podeu veure, són aproximadament de 2 metres, no plega, i un poc més d'un metre també, 1,20. Una mica claustrofòbic, sí. Vicent, què són aquests claus que pengen de la paret? Bueno, són claus que servien segurament per a passar el cablejat elèctric, per a tindre il·luminació al refugi. Perquè així passaven moltes hores, no? Sí, efectivament. Així entraves però no sabies quan eixies. Clar, depèn de com passen els avions, de la duració que pugui tindre el vol. Estos arrels han tingut que passar molts anys per a que pengen del sostre, veritat? Les humitats, com havíem comentat abans. Sí, perquè la paret està blaneta. Sí. Quant de temps tardaven en construir aquesta arquitectura militar? Això va ser en qüestió de mesos. La data que consta en l'arxiu municipal és el 18 de novembre del 38. Puc dir també el preu, va costar 33.600 pessetes. Està ahí que tens, no podien fer altra cosa. I quan tornava a tocar la sirena, eixir ja i reanudar la vida normal. Joan, què és això que porta vostè penjant? Això és un basconet d'arce que ens el posàvem així entre les dents a fi que si havia una explosió per caiguda de bombes, evidentment, pogués circular i els timpans de les orelles no pogueren afectar-se. Joan, el veig estupendament. Moltes gràcies. Estic bé, però la salut mental està molt bé. Del Medellín per cavall no estic ja està la cosa en poquet. Però enhorabona i continua transmitint aquesta història tràgica. Moltes gràcies. A les generacions vinents. Gràcies, Vicent. Gràcies a vostès. Que vagi molt bé. Adéu. Han vist quins racons ha descobert Ferran d'ací d'Ontinyent? És que estem passant el dia per davant a aquesta localitat i encara tenim moltes coses més per compartir. Es queden?